No n'hi ha privatització. O sigui, aquí el problema és que no empleen correctament els termes. N'hi ha persones que parlen de privatització quan la sanitat valenciana en tots els seus aspectes és pública, gratuïta, universal. O sigui, això no canvia absolutament. El que passa és que sí que és veritat que en la sanitat podem inclús millorar les prestacions amb menys diners, i és el que es fa. Què és el que fas? Doncs n'hi ha molts servicis que es presta millor l'empresa privada que l'administració pública, però que això no és nou. O sigui, l'Hospital d'Alzira funciona en règim de concessió i la gestió la fa una empresa privada, però totes les persones que van a l'Hospital d'Alzira ni paguen ni estan excluïdes. Per què? Perquè és una empresa privada que està prestant un servici públic i està prestant-ho en condicions de qualitat com qualsevol altre hospital de la Comunitat Valenciana, i això es porta funcionant molts anys. Entonces no té res que veure, i això no vol dir que la reforma sanitària que està fent-se vulgui aplicar aquest model Alzira a tots els hospitals públics. No, perquè hi ha una diferència essencial. En l'Hospital d'Alzira el personal depèn de l'empresa, són contractats per l'empresa, i nosaltres en cap hospital anem a fer que, des que avui són públics, anem a fer que depenguen d'una empresa privada. Una altra cosa és que les empreses privades presten determinats servicis, però els metges i les decisions que prenen, les decisions són d'ells com a metges que són, lògicament, i ells com a metges segueixen dependent de l'Agència Valenciana de Salut, cobren de l'Agència Valenciana de Salut i van a tindre la seva dependència de l'Agència Valenciana de Salut com està ara. Això no vol dir que si, per exemple, el manteniment dels edificis dels hospitals ho fa millor una empresa privada que l'administració i ho fa més barat, doncs que ho faci l'empresa privada. Nosaltres tenim que ahorrar sense que es produïsca ningú perjuí en el que és el servei, i més en un tan important com és la sanitat. De fet, es porta més d'un any parlant-se de retallades a la sanitat, i el ben cert és que en aquests moments en la sanitat valenciana, i a pesar de les dificultats, estan operant-se més persones i estan atenent-se més persones, o sigui que estem millorant el sistema. I aquí tenim que partir de la base de que moltes voltes optimitzar els recursos no està barallat en el servici. És més, és que a vegades a l'optimitzar el recurs hasta prestes millor el servici, i nosaltres ahir estem molt tranquils perquè al final, encara que està parlant-se de privatització, no és privatització. Aquí cada ciutadà va tindre els mateixos metges, el mateix centre de salut de referència, el mateix hospital de referència. El ciutadà no va anotar absolutament res en aquest sentit. Bueno, desde luego no ha sigut una bona notícia el que ha passat en el sistema financer valencià. No era lo desitjable i és algo que la nostra economia ara en aquests moments està notant. Però al final, com pot afectar? L'ideal hauria sigut que hagueren continuat. Tenim que partir de la base de que això no és a Xina i que el que tenim que aconseguir és que aquí hi hagi altres entitats financeres que suplisquen el paper que feien les que havien. No és un fenomen que hagi passat sols en la Comunitat Valenciana. En altres regions les caixes han desaparegut i de fet ja la legislació, pràcticament totes les caixes importants ja no estan, però per la mateixa reforma del sistema financer, perquè la Unió Europea també ho ha dit així. L'ideal hauria sigut que Bancaixa i la CAM hagueren continuat, però el que tenim que pensar és que si aquí hi ha un negoci que hi ha per als bancs i ja no hi ha unes entitats que presten el servici, doncs altres el prestaran perquè també els interessa. I des d'aquest punt de vista, el fet de que la CAM, el Sabadell Camp, continue, que està fent-ho en moltes polítiques que portava la CAM, és beneficiós, i el fet de que Bankia continuï polítiques que portava Bancaixa també és beneficiós, però és la situació que hi ha i la que tenim que assumir.
El Consell el que fa, i no tant el Consell, que sí, fa alguns nomenaments, però també les Corts Valencianes, que fan la majoria dels nomenaments, el que fan és nombrar els consellers, però després qui administra, qui dirigeix són els propis consellers, el propi Consell d'Administració i l'Assemblea General. I ahir els nomenaments que es fan de les Corts es fan per part de tots els partits en representació al nombre de diputats que tenia cada partit. Vull dir que d'alguna manera tots els partits nomenaven consellers, però després els òrgans d'administració de les caixes eren autònoms en els seus funcionaments. Jo dic sempre el mateix: n'hi ha investigacions obertes, si algú ha comès algun tipus de delicte que ho pague. Sí que és cert que ahir s'han pactat sous i indemnitzacions que ara es demostra que eren totalment inapropiats, no? Ha fallat el sistema, evidentment. I en la teva opinió, per què falla el sistema? Per què cau el... Pues perquè jo penso que no érem capaços d'adivinar la magnitud de la crisi que ens venia, i ens pensàvem que d'alguna manera la situació de bonança econòmica anava a perdurar més en el temps. Però com ha passat també en famílies que han pensat que podien demanar diners i podien hipotecar per comprar vivendes, segons residències i demés, i després s'ha demostrat la cosa que no era tan senzill com es preveia, no? D'alguna manera tots hem viscut per dalt de les nostres possibilitats. Ho han fet els bancs, ho han fet les administracions i també moltes famílies, no totes, i moltes empreses també ho han fet. I clar, quan arriba un ajust econòmic tan brusc com el que ha vingut i tan ràpid, pues el sistema en general es ressenteix i a partir d'ells comencen a aparèixer totes les conseqüències negatives, que és el que ens ha passat, però que no ens ha passat sols en la Comunitat Valenciana, ha passat en tota Espanya, en Europa i en molts altres països del món, en uns puestos amb més intensitat que en altres. És cert. Sí que és cert que nosaltres, la nostra economia s'ha demostrat, i és una de les qüestions que es té que corregir, ha tingut massa dependència de lo que és l'urbanisme i la construcció, i això ens ha passat una factura addicional, i això és una cosa que en el futur no ens té que passar. Tenim que pensar que n'hi ha altres sectors productius que tenim que diversificar al màxim, que tenim en el turisme una indústria que realment és molt potent, però que el tema de la construcció ja no té que ser mai el motor tenen que ser altres coses, o altres sectors productius o altres activitats econòmiques. El Fons de Liquiditat Autonòmica, de fet, ja han recibit part dels diners i ja tenim que recibir també ara esta setmana, que és l'última del mes de novembre, i també en el mes de desembre. En quant al tema del dèficit, pues, estem fent uns ajustos molt importants per poder complir en l'objectiu del dèficit. N'hi ha que pensar que nosaltres venim en el 2011 d'un dèficit del 4,9% i que baixar en un any del 4,9 a l'1,5 és un esforç tremendo i brutal, la veritat, molt difícil i molt complicat, que evidentment tenim que fer-ho i estem fent-ho, però que es té que valorar l'esforç que això suposa per poder gestionar, i els ingressos van baixant i tu tens que poder complir en els servicis bàsics, i n'hi ha molts servicis que són essencials que tu no pots deixar de prestar. Entonces, quan et cauen els ingressos, al mateix temps la Unió Europea li diu a Espanya tens que complir en este dèficit, i el govern d'Espanya ho reparteix entre administració central, ajuntaments i comunitats autònomes, però en un tope de dèficit tots, pues és molt complicat el gestionar el dia a dia. Això, jo sé que des de fora es diuen coses i és molt senzill i simplificar les coses i les qüestions, però això moltes vegades no és el que puga parèixer, és complicat, però bueno, jo estic convençut de que anem a aconseguir-ho. En l'any
2013 el dèficit és del 0,7, és a dir, que de l'1,5 al 0,7 són 800 milions d'euros menys que tenim per disposar. Claro, això és una dificultat, però anem a aconseguir-ho. Això és com una maquinària, això és un tren, jo sempre poso el mateix exemple, que va marxa rere, marxa rere, marxa rere, marxa rere, i que tu necessites un temps per a parar-lo. Passar-lo d'una velocitat X, la que siga, a 0, no es pot fer de manera instantània, sinó que necessita un temps. I en aquest procés estem, i en el moment en què el tren és l'administració, estiga completament parat, al punt que nosaltres volem, doncs a poc el tornem a posar en marxa, però ja en unes condicions de sostenibilitat molt importants. Fent un símil del tren, què opines de l'ERO en ferrocarril de la Generalitat Valenciana i també l'ERO en la radiotelevisió valenciana? Bueno, pues són mesures que no ens agradaria tenir que prendre, són mesures que per nosaltres són doloroses, perquè són conscients que darrere de cada puesto de treball, de cada lloc de treball hi ha una persona, i que aquesta persona té una família, i que aquesta persona té una hipoteca, i que pot haver un drama darrere. El que passa és el següent: estem parlant d'empreses públiques que són societats. A banda de que tenim que reduir el gasto, són empreses que si no feren plans de viabilitat, i en els plans de viabilitat entra el fer l'expedient de regulació d'ocupació, entrarien, si no les feren viables, en causa legal de dissolució i liquidació. O sigui, això vol dir que no és que tu vulguis dir ara la liquide i la tanque, no, és que per llei estàs obligat, perquè hi ha unes lleis mercantils que en el cas de les societats t'obliguen. En el cas de Televisió Espanyola, l'alternativa era de la Radiotelevisió Valenciana, l'alternativa era la desaparició de Radiotelevisió Valenciana. I això passa en qualsevol altra empresa. Al final en Radiotelevisió Valenciana 1.198 persones perden el seu lloc de treball, però és que si no hagués sigut així, 1.700 persones hagueren perdut el seu lloc de treball. Claro, és una d'aquestes coses que a voltes s'analitza des de fora, de sí, però és que si no s'haveren gastat en això, en l'altre, no ho solucionaria. Si la Fórmula 1, vale, d'acord, però ja no tenim Fórmula 1 enguany, i no tenim el golf en Castelló, ni toca l'any que ve la Volvo Ocean Race en Alacant, i tenim les mateixes dificultats. Per què? Pues perquè això al final no és ni l'1% del pressupost. Les partides gordes no estan ahí, i d'acord que tens que llevar coses o revisar coses que en aquests moments no són les més oportunes, i tens que llevar de tot el que pugues llevar. Sabem que aquests puestos de treball no són de persones riques o que tinguin la vida solucionada, sinó que ara tenen que buscar com solucionar-se la vida. Però és que si no ho farem, els puestos de treball que desapareixerien serien més, i això ho pots aplicar a qualsevol empresa del sector públic empresarial de la Generalitat o de qualsevol comunitat autònoma, perquè és clar, estem parlant aquí, però és en totes les comunitats autònomes. A mi em fa molta gràcia quan així ens critiquen coses que quan governen en altres llocs les fan igual i les consenteixen, perquè no tenen més remei que fer-les. Això vosaltres com a estudiants també ho patiu, això m'entra per la butxaca, doncs això és el que puc gastar. I fins ara el que s'ha fet durant tots aquests anys passats, ha hagut permissibilitat quan ha hagut bonança econòmica en el dèficit, però ara Europa diu que això s'ha acabat i que hi ha que complir l'objectiu del dèficit, i no tenim més remei, perquè si tu no complixes en el dèficit, el que passa és que tu no pots financiar-te en condicions adequades. És que això està tot interrelacionat. Nosaltres, el finançament d'Espanya i de les empreses espanyoles i dels bancs espanyols és diners estrangers, és diners que et presten, i si veuen que tu aquí no fas les coses per després poder tornar-los, o no te'ls deixen o te'ls deixen a un interès més elevat. Luego, el dèficit té conseqüències, perquè tu estàs pagant més cars diners, i aquests diners, a banda de que tens que tornar, tens que pagar interessos. Una altra conseqüència és en el 2011, l'últim exercici que està liquidat, les administracions totes en Espanya es van gastar 91.000 milions d'euros més de lo que van ingressar. Això és dèficit. El dèficit del 2011 són 91.000 milions d'euros. Com això són diners que les administracions s'han gastat, el tenen que pagar.
Si no el tens, què fas? Te'n vas a les entitats de crèdit i demanes el préstamo. Per aquests 91.000 milions d'euros que nosaltres a través de l'Estat ja tenim de les entitats de crèdit, o anem a tindre de les entitats de crèdit, és diners que ja no està disponible, ja no està a l'abast per a les empreses i per a les famílies que necessiten finançament, una empresa per no tancar o una família per pagar també els seus gastos. O sigui, tot això està relacionat i no és tan simple com a voltes ho fem.